Avui cuinarem una recepta amb verdura d'hivern, pasta de full amb bledes i bolets. Piquem les bledes a trossos petits i li passem una aigua. Mentrestant, tallem la ceba a mitges llunes i la sofregim en una paella amb una mica d'oli d'oliva. Quan la ceba comenci a estovar-se, afegim els bolets i cuinem tot junt durant un parell de minuts. Escorrem les bledes i les afegim al sofregit fins que redueixin el volum. Quan la barreja estigui freda, afegim el mató esmicolat, el formatge ratllat i l'ou batut. Barregem tot molt bé. Estirem la pasta de full i la punxem amb l'ajuda d'una forquilla. També podem fer porcions individuals. Aboquem el farcit i repartim uniformement. Enfornem.